to give me reasons to excuse what you've done. I don't know. Your demons now are coming to the manor of Woodis Lane. I feel your drum rolls and torn into ducks and see sleep. I feel your vessels, you pay what you've done to yourself. Cualquier órgano, porque cualquiera necesita un órgano para mí. Estem aquí perquè tots volem donar tots els òrgans, evidentment. Tio, el cor, marcar el ritme com a mínim de l'UQ, que hem de fer. Jo donaria l'estómac. Hola, tio. Sí. Un cop estigués mort. Clar que sí. I digereixes bé. Digereixo de puta mare.
l'estómac. Donaria les còrnies perquè a la meva mare li van haver de posar dues vegades, la primera va sortir malament i li van tornar a posar. Però el problema és que jo he heredat la seva malaltia, que és la, bueno, és el queratocono, i és molt probable que algun dia necessiti que a mi també me les trasplantin. No, qual cosa no les puc donar, però a part d'això jo tinc ja el meu carnet de donant i dono tot, o sigui, tot el que es pot donar és el fet. Perfecte. Tu donaries alguna cosa? No diguis no, res. Després de lo que he explicat aquest, ara no sé què en diu. Yo donaría todo, quiero decir, cuando te mueres puedes donar todo, a mí no me importa. Médula ósea. Creo que eso es lo que a día de hoy donaría. ¿Quién sería el órgano que donaría? Mamoguda, mamoguda. El páncreas, supongo. No lo dones. O sea, si donas algo tienes que donar el riñón. Perquè de fet no tinc ni puta idea del que serveix el pàncreas. Algú no serveix per res. El pàncreas el tenim aquí dins però no serveix per res. Estic convençut. Família, no sé del vostre pàncreas. Doneu-lo.